Representants de diferents sectors culturals s'han reunit aquesta tarda al Parc de la Ciutadella per tractar dels efectes de la crisi econòmica en aquest sector. Convidats per la Comissió de Cultura del Moviment 15M, diversos integrants d'associacions culturals han lamentat les conseqüències de les retallades en activitats pedagògiques, culturals i artístiques. Defensant, a més, que la cultura és una inversió, no una despesa, recorden també els efectes laborals de la crisi per a una professió com la dels actors. La cultura està tota a mercè de l'administració, és l'administració la que subvenciona, són els ajuntaments els que contracten. En el moment que les retallades afecten a totes les institucions i a tots els ajuntaments, això va en detriment d'un cos, d'un sector professional que més o menys ha aconseguit una certa normalitat, mai la normalització total. Clar, són coses que no entenen, que tu també vius d'això. Jo estic encantat perquè vaig començar amb el teatre aficionat, de que els grups de teatre aficionat ara puguin fer més coses, però se'ls demana des dels ajuntaments també que facin més coses. Però és que nosaltres, que som la gent que vivim d'això, cada cop estem amb menys possibilitats de treballar a l'estiu. Hi ha molt poca gent que treballa aquest estiu a Catalunya, de bolos. Gemma, aquest cap de setmana